Ainhoa Machí està precisament en els llauradors i ens conta quina és la situació. Ainhoa, conta'ns, endavant. Doncs Simó, ara mateix no hi ha moviment per part dels llauradors. Totes les mobilitzacions s'han produït durant este matí de divendres i com ja vos avançava en esta quarta jornada de protestes, els llauradors s'han concentrat en dos punts diferents. Per una banda, han tornat a tallar, han tornat a col·lapsar de forma intermitent algunes carreteres valencianes. Concretament, s'han produït col·lapsos a la B31 a l'altura de Silla i Beniparrell en l'hora punta d'entrada a la capital, a València, però també s'han produït retencions en altres carreteres com la CB30 a l'altura de Paterna o a la A7 a l'altura de Massalavés. I per altra banda, alguns altres llauradors s'han desplaçat fins ací, fins a la delegació del govern. Des de les 9 del matí, unes 200 persones pertanyents a diferents grups de llauradors de les comarques de la Foia de Bunyol i de la Plana d'Utiel-Requena han acudit fins ací per a traslladar les seues peticions a través d'un manifest a la delegada del govern, a Pilar Bernabé. Cap a les 11:30 del matí, després de tallar de forma efímera uns 5 minuts esta avinguda paral·lela al riu Túria de València, en el carrer Pintor López, han aconseguit entrar a les instal·lacions de la delegació de govern i han aconseguit fer entrega del seu manifest. Nosaltres hem estat amb estos llauradors i els hem pogut prendre algunes declaracions.